Club 21, el club de les ments inquietes a Ràdio 4. Generar idees no és tan difícil, crear històries no és tan difícil. Lo difícil és que tot això tingui un sentit, que cada empresa, que cada història, diguéssim que iniciativa al final acabi tenint un èxit en el temps. I per tenir èxit en el temps cal tenir estructura, cal tenir ordre, cal saber el que estàs fent i cal tenir algú a prop que et digui el tanto per aquí, el tanto per allà. Per tant, un expert en assessorament, en tenim un en el programa, el nostre expert de capçalera, podríem dir-ho així, com hi ha metges de capçalera i experts de capçalera. Ell es diu Miquel Pino, porta 25 anys en aquest assessorament d'empreses. Tota la informació la trobareu a tallerdempresa.com i el tenim aquí per resoldre temes i per il·luminar-nos d'alguna manera, per tenir aquest punt d'inspiració. Miquel Pino, benvingut, bon vespre. Hola, bon vespre, molt bones. Escolta'm, l'obsessió màxima sempre és generar més diners, més diners, més diners, més diners. Generació de diners. Per tant, avui anem al tall, anem al tema directe, tu. Sí. Com podem dir-li a la gent que ens està escoltant com es generen els diners? Quina és la maquineta de fer diners? Bueno, la maquineta de fer diners és certament oferir un producte o un servei que realment satisfagui una necessitat que tingui el mercat, no? Mm-hmm. I que certament el mercat el vegi com un gran valor que necessita, que vol i que desitja comprar i consumir, no? I això és, des d'un punt de vista teòric, seria això, no? Això ha passat una miqueta a lo que és el money, a lo que són els diners, sí, tangibles. Dius, bueno, com podem fer per fer més diners? Bueno, lo fàcil seria dir, guita, pues, per tenir més diners haig de fer més ingressos, per tant, haig de tenir més ventes, de fer més ventes. Mm. I com puc fer jo per fer més ventes? Home, depèn. Puc augmentar els meus preus automàticament i per tant ja aconseguiria més valor de facturació, però clar, això no depèn de nosaltres, depèn del mercat. Clar. Per tant, aquesta mesura, efectes pràctics, no ens serveix, perquè el preu no l'acabem posant nosaltres. És el mercat el que acaba acceptant el preu d'aquest producte o servei que tu estàs venent. No? Clar. Però bé, seria una possibilitat en alguns casos. Però igual que podem incrementar els ingressos via vendes, també es poden disminuir els costos, diguéssim, de les despeses que tenim nosaltres. Uh-huh. També seria una manera de fer un coixí més gran entre allò que estic venent i el que em costa allò que estic venent. D'una forma resumida, hi ha dos tipus de despeses. Sí. Les variables, com poden ser les compres. Uh-huh. Si jo baixo el cost d'allò que compro, evidentment augmento el marge i, per tant, aquí puc guanyar més diners. I pel que fa referència a les despeses fixes o d'estructura que tinc a l'empresa, si jo baixo, per exemple, els costos de la llum, de l'aigua, del telèfon, fins i tot en alguns casos de negociar amb el personal, una forma de negociar la remuneració, que sigui una part fixa, una part variable, tot això pot ajudar a baixar els costos, a baixar les despeses i, per tant, a generar més diners per l'empresa. Clar. Quan diem diners, Miquel, parlem del cash flow, parlem del diner que hi ha a la caixa, parlem d'allò que tenim a mà per qualsevol moment disposar-ho, no? Disposar d'allò. Sí, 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 sí. Quan parlem de diner ja no estem parlant només del resultat, és a dir, entre ingressos i despeses, si hi ha benefici o pèrdua. Parlem d'allò que és tangible i que, per tant, una millora amb les teves ventes, per tant, més volum de facturació en aquest sentit, i una disminució de les despeses, per tant, menys costos a la teva empresa, això el que t'acaba generant és ni més ni menys que, per una banda, més benefici, sí, però això també vol dir que cobres el calaix i tens més diner tangible a sobre la teva taula. Clar, permeta'm una reflexió. Jo crec, sí, que quan diem generar més diners, jo penso en innovació directament. Sí. I penso en que si tu vols fer coses noves, has de fer moviments diferents. És a dir, tu no pots guanyar sempre més diners fent sempre el mateix. No. Per tant, la innovació és fonamental. És a dir, innovació i, si tu vols, diversificació. És a dir, sí, si volem guanyar més diners, hem de ser més innovadors i diversificar més. Totalment d'acord. A veure, les dues variables són importantíssimes i jo diria que han de ser intrínseques a qualsevol empresari o empresària, els que ens està escoltant, per suposat. O sigui, innovació vol dir marcar-se la diferència respecte d'altres, fent aquell mateix producte o servei més atractiu que d'altres perquè consumeixin més el nostre que el d'altres. Per la innovació ha de ser un continu a l'empresa. De la mateixa manera que ho ha de ser el fet de tenir capacitat d'adaptació a lo que és el mercat i les noves necessitats que el mercat ens està demanant. No? Vull dir, per tant, la innovació per mi és absolutament necessària. Per tant, és la ment oberta, l'emprenedor, l'empresari, el petit empresari, el petit comerciant, inclús l'autònom, ha de tenir aquesta obertura mental per saber que en qualsevol moment pot crear un nou servei
o un nou producte i que això li generarà nous ingressos. Absolutament d'acord. Tots ens podem reinventar i tots podem fer, del mateix que estem fent dia a dia, podem fer coses noves i diferents innovant. Si volem ser diferents, hem de fer coses diferents a les que hem fet fins al dia d'avui. Per tant, estratègies noves, diferents i diferenciades. Claríssim. Gràcies, Miquel Pino. Tota la informació, tallerdempresa.com, aquest assessor d'empreses, d'empresaris, d'emprenedors, de pimes, que porta més de 25 anys fent molt bona feina. Gràcies, Miquel, i fins la setmana que ve. Moltes gràcies. Fins la setmana que ve. A reveure.